Hola, què tal? Molt bona vesprada, benvinguts un dia més al nostre mosaic de les setmanes. Ja és divendres, ja teníem ganes de cap de setmana. I avui anem a estrenar una nova secció, que anem a titular Què celebrem? I anem a fer una persona que li agrada molt parlar de festa, i com ella és molt aficionada a la festa, però bueno, la festa bona, eh? Aixina que en ella anem a parlar d'esdeveniments, de festes, d'actes, d'efemèrides. Recordarem també coses en ella, aixina que tinc que saludar ja la meva companya Rosana Guill. Rosana, què tal estàs? Un plaer que estiguis així amb nosaltres inaugurant secció. Com estàs? Hola, bona vesprada. Pues molt bé, encantada de començar en esta... en aquest espaiet per al mosaic. I bueno, ja saps, com tu dius, m'agrada molt la festa i era el moment de parlar no de festes soles, perquè no es poden celebrar com a tals, però també per això, de coses importants que passen. De dades, de recordatoris, d'efemèrides, sí, anem a parlar d'un munt de coses, no? Bueno, de tot el que tu vulguis. Sí, vale, això, parlem de tot el que tu vulguis. Perquè n'hi ha moltes coses. Val, mira, però si vols comencem per parlar... Perquè... Sí. Dime. Has comencem per parlar de la tardor. Has començat la tardor, ja entrat, com tots sabeu. Muy a mi pesar, des del dimarts ja estem en tardor i s'ha acabat l'estiu. Tinc una depressió, ai, sí, però nois. Bueno, bé. Pues ahí anava jo. I és que volia contar-te coses curioses de la tardor, a part de les que ja sabem de que vas començar el dimarts, a les 15:31 hores, que dura 89 dies i 20 hores, que després ja vendrà l'hivern, que serà pitjor, i que, bueno, és el temps de que els dies són més curts, n'hi ha menys llum, tampoc el clima ens acompanya perquè comencen les pluges, comença a fer-se, tots els colorets són ara ocres, grisos, marrons, i també, pues, també a nosaltres això ens afecta, com tu dius, ens afecta perquè ens fa l'ànim més trist. I és que hi ha un símptoma que es diu astènia tardorenca, que és l'astènia otoñal, en la que nosaltres estem més de mal humor, més apàtics, i no tenim ganes de fer res. Això ens dura uns dies, ara en el canvi del calor al fred, i això és el que està passant. Eixa és la depressió que tens. Dura uns dies, jo crec que aquesta abstèmia, jo l'agarro el dia 22 de setembre i crec que la solte per allà a final de maig, principis de juny, eixa mala llet. Fins que arriba la primavera. A tardor i l'hivern, efectivament. Sí, però després en la primavera aquest canvi també ens torna un poc bojos, o sigui que sempre els canvis és el que tenen. Sí, tens tota la raó. I una altra cosa, es comencen els constipats. Ara sí que la liem, en els constipats i la que tenim damunt, bueno, pues tenim que anar un poc torejant aquesta estació tan dura. Passa que este any ahir vam parlar amb un metge i ja veurem si tenim menys constipats per culpa o gràcies a les mascaretes o què. Ja veurem com va tot, com es desenvolupa tot, perquè és un any raro, no deixa de ser un any diferent a tot el que teníem plantejat o establit fins ara, i hem d'anar adaptant-se. També anem a parlar d'efemèrides, de sants. Quins sants podries destacar que hem tingut aquesta setmana? A veure, algun sant aixina curiós. Mira, aquesta setmana, el dimecres, el dia 23, va ser Santa Tecla. Santa Tecla és la patrona dels informàtics, i bueno, a part patrona en Sitges, en Tarragona, en moltes poblacions, però és curiós, no?, que algú es diga Tecla. Jo no sé si tu coneixes algú, però jo realment no conec a ningú que es diga Tecla. Jo no sé si per sort o per desgràcia, però no en conec a ningú, eh? De moment no conec a ningú que li diga senyora Tecla. Jo tampoc. Bueno, sí, me té una Tecla, eh? Però no ho posa en el DNI. Sí, sí, sempre diem, tens alguna Tecla, es fa mal algo, no? Pues tot això sí, però... O eres molt teclosa. No? Exacte, eres molt teclosa. Molt bona. També... O teclosa, vull dir, així no... Sí, n'hi ha per tots, sí, n'hi ha per tots. Ahir va ser el dia de la Nostra Senyora de la Merced, que també és important aquest dia perquè és la patrona de Barcelona, fan una festa reconeguda d'interès turístic nacional i bueno, pues, també és un sant important. I avui com a tal, pues, bueno, si vols, com a curiositat, avui és Sant Cleofàs. Si era raro Tecla, mira Cleofàs. Què es pareix, Cleofàs? Pues m'alegre de que em diguin Rubén. Llavors que el diga, no sé, jo, eh? Sí, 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 molt bé. I, bueno, ja, si, per acabar la setmana... I si parlem de sants,
Dime. No, per acabar la setmana, el diumenge és Sant Vicent de Paul, que bueno, Sant Vicent de Paul pues, és un dels Vicents més, que també pues, eixe sant és patró de moltes poblacions, també celebra molt, i bueno, pues, qui vulgui celebrar festa, en tenim també per els sants. Bueno, eixe sant és més conegut, no? Eixe és més, per lo menos el coneixem nosaltres. Sí. Sí. Bueno, el coneixem més, estem més habituats a d'això. I sí. Si coneixem sants, també coneixem algun que altre cumpleaños, aniversari o alguna coseta? Sí, bueno, aniversaris de famosos en hi ha molts. Esta setmana, per exemple, també el dimecres va ser l'aniversari de Julio Iglesias. Ahí que pareix que siga eterno, mira, pues sí. No el vas felicitar. Ja té 70... Ja, pues mira, un fallo, 77 anys que ha complit. Sí, 70. I bueno, després també, avui és el sant de Pedro Almodóvar. Pedro Almodóvar, que bueno, com tots coneixeu, pues, un gran cineasta manchego, i que bueno, moltes pel·lícules, Dolor i Glòria, Volver, Tacones Lejanos, famós per moltes pel·lícules que ha fet, i ara han estrenat una el 3 de setembre, que és un cortometratge i que es diu The Human Voice, i bueno, és de 30 minuters, però ha triomfat en el Festival Internacional de Venècia. Rosana, quina és la pel·lícula que a tu t'agrada més d'Almodóvar? Bueno, a mi m'agrada molt Tacones Lejanos, perquè va resultar molt curiosa, però bueno, totes tenen el seu puntet, no? I quizá Volver va ser també una de les pel·lícules més reconeguda i a més més taquillera del Pedro Almodóvar. Després també tenim més cumpleaños el dia d'avui, No sols el de Pedro. A veure, dime. Tenim el de Will Smith, el príncipe de Bel-Air, el coneixes, no? També pues Will és el seu cumpleaños. Quants en té? Perquè este home té cara de jovenet. Quants li'n tires? Jo no li tire molts, Jo... Físicament pareix que en tinga 40 pocs, però jo diria que en té vora 50, no? 52. Està fet un xaval, Veus? N'aparenta menys. Bueno, està ahí. Sí. No sé què fa la gent de Hollywood, però se manté molt bé. Sí, pues tenim un altre molt curiós. Avui és l'aniversari de Catherine Zeta-Jones i de Michael Douglas, el matrimoni. Complís els anys el mateix dia. Què et pareix? Però és el seu cumpleaños. Bueno, sí. Michael Douglas complís 76 anys. Ostres. I Catherine 51. Seguixen casats? Jo pensava que s'havien divorciat. Sí, no, ells estan ahí... Sí, jo crec que sí, que estan ahí... Jo no he vist res de que hagin... S'hagin separat, No, va haver una crisi fa anys, mira, des que no llisque Lola, ja estic un poc desconnectat. I per últim, un cumpleaños, bueno, dime. A veure, una pregunta vaig a fer-te. Si dime, tu li regales unes ungles postises a una persona, de qui és el cumpleaños? Ungles postises, Ahí no? M'has pillat. No estàs a la moda. Rosalía. Ah, vale, de Rosalía. També és el cumpleaños de Rosalía. Ui, sí, 27 anys. Ostres. Bueno, sí, esta sí que sabia que era més que era joveneta. Sí. A veure, jo tinc, si vols felicitar una pregunta. La felicita a Rosalía i a veure si algun dia li podíem fer una entrevista i preguntar-li com es neteja després d'anar a l'aseo, perquè en aquestes ungles... És super complicat, Tot el dia tirant-se el gel i rentant-se les mans en eixes ungles, això té que ser... Ah, però és que en eixes ungles, vostès que estan en casa, pensen agarrar el paperet, no vaig a fer-ho així perquè este, que queda poco fino, no? Però pensen, això és impossible, o és que algú va darrere d'ella, en la manguereta. Jo crec que, no sé, eixes ungles tenen que ser de quita i por, no? Això no té que ser fàcil. Espero que siguin així, Què més coses has de contar-me, Rosana? Contamos. Bé, pues, si vols, per anar més rapidet i repassar un poc la història en efemèrides, pues mira, tenim que el dia 23, el dimecres, fa 2.082 anys que va néixer Caio Julio César, l'emperador.
O sea, 2.082 años. Esto para los que están estudiando en Roma, les vendrá súper bien saberlo. Bueno, cuando has dicho Cayo, pensaba que era nuestro ex compañero Cayo, yo digo, no, no, tan mayor no es. Pero de así le enviamos un saludo, ¿eh? No, tan mayor no es pasé yo, ¿eh? No, no, yo estoy hablando del emperador romano. Del emperador romano, vale, entonces, ¿eh? Vale. Sí. 2.000 y pico años se conservaba el hombre. Pero bueno, más que cosas, cuéntame, cuéntame. Moltes. Bueno, pues fa 527 anys que Colom va emprendre el seu segon viatge a Amèrica. És dir que... Va, tenim... vaig dir un dia com avui. Al llarg de la història han passat moltes coses. Sí, un dia com avui. Efectivament. És ver... Si vaig dir un dia com avui, clar, i el dia 12 suposadament és quan va descobrir a Amèrica, no? Quan se'n va anar allí va dir, ostres, la Terra és redona. Bueno, como están diciendo algunos, va a ser él el que va a decir la Tierra es redonda, no van a la... Bueno, dice ese tema, que es muy controversia ahí. Cuéntame más cosas, porque este mes, esta semana es una semana también en el que se han celebrado muchas cosas. Van a comenzar el dilluns, en el Día Mundial del Alzheimer, pero esta semana creo que es la Semana de las Personas, ¿no? O algo así, bueno, tenim, sí, la Semana Internacional de la Persona Sorda. És una setmana que es dedica única i exclusivament per a, pues, això, per a conèixer i incloure a, esta persona, a les persones amb problema auditiu i en la societat. I més ara, amb el Covid-19, que també per a ells és més complicat el poder funcionar, no? Perquè darrere del seu problema auditiu també, amb totes les mesures que hi ha, pues, també ho tenen més difícil. I bueno, pues, el que volen és sobretot que la gent aprenga amb la seva llengua de signes i que... És molt complicat, eh? Posem un poquet al nivell d'ells, que també és complicat viure amb un problema auditiu. Sí, i el llenguatge de signes, jo he intentat aprendre alguna coseta, però és, per a mi és complicat. Sí que és veritat, l'altre dia vam estar parlant de les mascaretes i sí que a ells els agradaria, pues, que tinguérem mascaretes transparents per, pues, això, per poder parlar, és per que... poder llegir-nos els llavis. Clar, és bueno, que què més? Perquè crec que... Sí. Dime més coses, contame. Més coses. Bueno, també avui, divendres 25 de setembre, és el Dia Mundial del Farmacèutic. També una persona molt important que ha treballat per a tots, i està treballant per a tots en aquesta situació. Els farmacèutics no podem viure sense ells, així que enhorabona i gràcies als farmacèutics per la seva tasca, i avui és el seu dia. Pues mira, des d'ací felicitar-los a tots. I bueno, pues ja, si vols, per nomenar un dia important que tenim, que hi ha, a veure, tots els dies són importants i tots els dies hi ha dies internacionals, dies mundials, de moltes coses, però bueno, el dia 27 tenim el Dia Mundial del Turisme. Això és el diumenge. Ah, el Dia Mundial del Turisme. El Dia Mundial del Turisme... Pues bueno, ara, en aquesta situació, com estem parlant, pues encara més complicat quan ha passat un estiu fatal, com saps, pues, amb hotels parats, gent parada, sobretot a la costa, la Comunitat Valenciana s'ha vist molt, bueno, molt afectada per aquesta situació, i bueno, pues, n'hi ha que apoyar aquest dia i apoyar el turisme per a que la gent, pues, també puga... Pues això, ells també tenen ganes de treballar i de fer coses, i bueno, el turisme no pot faltar, i més a la nostra comunitat. Efectivament, aquestes setmanes hem estat parlant en diferents entitats i associacions relacionades amb el món del turisme, tant a nivell de Costa Blanca com a turisme d'interior, i tots ens diuen el mateix, que ha sigut un any difícil, que ha baixat el turisme moltíssim, sobretot en la costa, perquè en l'interior, quasi, quasi, a veure, no és que l'hagin pogut salvar, però no han arribat a nivells tan dramàtics com ha sigut en la costa, que ja comencen a tancar molts hotels i ja sense ganes de tornar a obrir, hasta l'any que ve, independentment de lo que passe. Des de l'interior, de moment, pareix que s'hagin mantès alguns i encara poden anar a esperar algunes cosetes d'estos ponts que venen ara, no? I dels... Sí. Ara ve en octubre, no sé si no veuen a pont, ojalà, ojalà, perquè el turisme, pues, maneja moltíssima gent, hi ha gent que està contratada gràcies i viu del turisme. Quanta gent s'ha quedat sense poder treballar aquest estiu per culpa que el turisme no ha funcionat? Són moltíssimes persones. Bueno, sols en la Comunitat Valenciana al voltant de 10.000 persones.
persones. Ha baixat un 80% el turisme a la nostra comunitat. Un 80%, imagina't. És que han tancat molts hotels i les pernotacions han sigut mínimes, la gent ha reduït les seues vacances i també això ha afectat molt. Quizà menys, com tu dius, al turisme rural, que també com a lema dins del Dia Mundial del Turisme, aquest any el tema és el turisme rural, per a un poquet apoyar a les xicotetes poblacions per a que un poc emprenguin també en aquest tema i creen el seu turisme, a pesar que són poblacions més xicotetes, que també n'hi ha que apoyar-les, clar. Perquè sí, i a més, turisme segur i bonic i de qualitat per les nostres comarques, per l'interior, i la gent va disfrutant. Així que ojalà mos estiguem veient des de lluny i veuran com disfruten i com saben que ací tenim unes joies de natura, de museus, d'obres arquitectòniques, n'hi ha mogolló de coses per a visitar. Este diumenge, com estàs dient, Rosana, va haver el Dia Mundial del Turisme. Crec que tenim una convidada que el nostre company, si no l'està posant-se en contacte ja amb ella, estarà a punt d'entrar. A punt, a punt. Així podrem parlar un poquetet amb més... Si vols, per donar-li un poquet de temps, podem parlar també que hi ha altres poblacions a l'interior que també celebren el Dia Mundial del Turisme, per exemple, Onil. Conta-mos. En Onil fan visites guiades gratuïtes per a aquest dia, el diumenge. Fan dos tipus de visites, una serà per la població visitant el Palau Fortalea del Marquès de Dosaigües i el Poue de la Neu, que són edificacions molt reconegudes i que tenen la seva història i, a més, dins del Palau de Fortalea està el Museu de la Festa, el Museu dels Reis Mags i tot això ho explicaran en la visita guiada. I l'altra visita és la visita al Museu de la Nina, que, com tu ja saps, el Museu de la Nina n'hi ha que anar, n'hi ha que visitar-lo almenys una volta en la vida perquè és molt guapet veure aquestes nines de tota la vida i aquest recorregut per la història de les nines. Jo vam estar fa poc, crec que va ser, ja no recordo, crec que va ser antes del confinament, no? O després en ICI, ja no recordo l'últim reportatge que vas fer en el Museu de la Nina O'Neill i, és que allí veus coses que el recorden a la infantesa, aquestes nines xicotetes, hi havia, mira, la meva neboda està fa poquet està jugant en nines de la meva germana que encara les conservàvem i estan allà exposades, Barbies i Nancy, sobretot Nancy, que n'hi havia allà i allà veus la història i dius, jolín, com passa el temps, Tu guardes les teues nines o... Buah, sí. Tu les guardes o no? Tinc nines que les meves filles han jugat en elles i, més que jo no, perquè jo jugava en nines i jo en tenia moltes, normal, però que elles encara juguen en les nines, sobretot la xicoteta encara juga en les meues nines i em fa una il·lusió tremenda això. També podem anar a Ibi a veure el Museu del Joguet, per exemple. També podem anar al Museu del Joguet, també podem anar al Museu de la Festa ací en Alcoi. Tenim molts atractius turístics per les nostres comarques i crec que ja tenim ací a la regidora de Turisme, la tenim ja connectada, Lorena Zamorano. Molt bona vesprada, què tal, com estàs? Hola, molt bona vesprada. Hola, Lorena. A veure si podem sentir-te. Lorena, estem en directe, crec que acabes de canviar la càmera, no passa res, has apretat algun botonet. Lorena, està preparant el Dia Mundial del Turisme, ahí està, què teniu preparat en Alcoi per a este dia, Lorena, contamos. No sé si em sentiu. Sí, sí. Esteu sentint-me? Vale, no, sí, sí, sí que sents tu, doncs comenta-li tu, Rosana, comenta-li. Jo sent perfectament, Lorena, m'escoltes? No, a Rosana no la sent, jo sent a Rubén. Ah, vale. Pues anem a fer un triángulo amoroso divertit. Vinga, va. A veure, pues la tecnologia esta mos està marejant mogolló. Lorena, contamos, a veure què tenim preparat per a este diumenge Dia Mundial del Turisme, què han preparat en Alcoi? Bueno, n'hi ha una gran oferta a desplegar per empreses locals, la majoria, i que abarquen des de rutes guiades, les tradicionals modernistes que tenim arreu de l'any, del cementeri també hi ha, però també com a novetat, que aquest any estan anant molt bé, rutes en la natura,
que hem incorporat també una nocturna i jo crec que ha tingut bona acollida des del Departament de Medi Ambient, ja en van fer a principis de l'estiu. I bueno, és una ruta diferent, que podem conèixer també la natura de nit, en els sorolls de la nit i en els olors de la nit, vull dir que desperta tots els nostres sentits i paga la pena fer-la. Després tenim també com a novetat, i ja en el que és el cauce del riu, que està tan, tan bonic i tan, jo crec que per explorar, per part de la ciutadania i també sobretot per part de a nivell turístic. I s'ha fet ahí una col·laboració entre el celler de cerveses Lluna, la Equitació Peluca i l'Explora, que estarà dinamitzat per una guia local, que farà també dinamitzacions de l'Explora, i hi haurà pues, visites, rutes a cavall i en burreta per a xiquets, després un tas de cerveses, i com dic, en l'Explora o en el Museu de Bombers hi haurà dinamització i rutes guiades per a xiquets i per a tota la família. Jo crec que és una oferta molt variada per a tots els públics, i al que li agrada la natura, qui vulga patrimoni arquitectònic també ho té, i sobretot també poder gaudir en els xiquets, que sempre és important. Guiar-te con arte. Lorena, però... Crec que no ho he dit. La empresa que Guiarte con arte, explora. Efectivamente. Lorena, contamos un poquete para poder pues, apuntarse, para poder participar en eso. ¿Simplemente entrar en la empresa, en la web de la empresa y apuntarse ahí para poder participar en estas rutas? Sí, pero no cal que vaya la gente empresa en empresa. La oferta toda global la té penjada en la web de Alcoy Turisme. I allí venen la forma de contactar, bé o a través del telèfon de l'empresa en qüestió o a través de la seva web. De tota manera, qui no s'aclarisca massa, no passa res. Toca la Turistinfo i els meus companys l'informaran de tot el que calga. Efectivament, allí estan pues, tots els treballadors. Ara anava a saludar-ne a tres que conec jo, però bueno, no, des d'ací saluda a tots, a Paola, a Letícia i a Gaby. Saluda, sí. Si me dice algú, per favor, que em perdonen, eh? Però són molt amables els tres. I Laia, bé, sabia que me deixava algú i no volia deixar-me-la. I els quatre són molt bona gent i vos ajuden i t'informen de tot lo que, totes les coses, totes les dudes que tinga la gent. Lorena, esta setmana, parlant de turisme, ja que has dit un poc, has parlat un poc de l'arquitectura i tot, esta setmana s'haurà celebrat la Fira Modernista, la teva que suspendre, no? Estos dies en el Facebook no fem més que recordar fotos d'any passat, de lo bé que s'ho passaven, de, bueno, pues, l'any que ve la celebrarem, no? No passa res. Tu molt guapo, eh? Com sempre. Gràcies. Em va acompanyar... Vale, Rosana, el que està per allà m'acompanyar a Rosana, tenim que convidar per a l'any que ve que vinga i que es vestisca i que es posi guapa d'indumentària, que sí, perquè fa molta il·lusió, passem superbé. Eh? Sí, sí, vale, m'ho apunte. Ojalá puguem recuperar-ho pronte. Com ha anat el turisme este any, este estiu en Alcoy, Lorena? No t'has sentit. Quina valoració podien fer d'aquest estiu el turisme en Alcoy? Pues ha hagut un descens, bueno, notabilíssim, evidentment. Nosaltres, per no ser menys, estem en el món i la mateixa repercussió que ha tingut el descens turístic l'hem tingut nosaltres. El que passa que la nostra ciutat, jo comentava este matí, aquest impacte turístic, com no vivim majoritàriament del turisme a nivell econòmic la ciutat, pues l'impacte ha sigut menys. També és cert que la ciutat, igual que zones de costa, ara en estiu hauran notat una barbaritat, perquè el seu punt fort és l'estiu, l'època alta de l'estiu. Alcoi en estiu no ha sigut turísticament l'època alta mai. Per això les dades, encara que s'ha produït una davallada, però bueno, ho hem torejat. En la mesura de lo possible ho hem torejat. Si més ho ha notat, evidentment, ha sigut els hotels rurals, els hotels de ciutat, i perquè la gent principalment ha vingut per a passar el dia.
i sí que hem notat pues, que el turisme que venia era pràcticament el turisme de Comunitat Valenciana del voltant, de València, sobretot de costa, que venien a passar el dia, molt d'estranger. Això sí que hem notat inclús un repunt respecte a altres anys, que buscaven, jo crec, una alternativa per passar el dia i per manejar-se, per turisme, estaven en la costa, però fent turisme per la Comunitat Valenciana. I se repunt sí que l'hem notat, però ha sigut una davallada molt, molt notable. Bueno, esperem recuperar-ho prompte, esperem recuperar el turisme com el teníem antes, perquè tenim moltes visites. El Coll era una zona pues, en grans atractius turístics, bueno, seguís sent una zona en molt d'atractiu turístic i que té que tornar la gent a visitar-nos i a descobrir els nostres encants. De moment, pues, passarem este diumenge, qui vulga, celebrant el Dia Mundial del Turisme en aquestes ofertes que ens acaba de comentar Lorena Zamorano, regidora de Turisme de l'Ajuntament del Coll. Lorena, moltes gràcies per parlar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat. Un abraç. Un abraç. Un plaer. Un plaer, ens vegem prompte. Bueno, pues, Rosana, nosaltres continuem en esta secció la setmana que ve, veritat? Sí, la setmana que ve continuem esperem amb més coses, curiositats i més coses que prepararé amb molt carinyo i algo que ens encantarà, ja veuràs. Perfecte. Moltes gràcies. El vegem. Disfruta del cap de setmana. Igualment, i faig el turisme, eh? Això, hi ha que fer turisme, eh? Hi ha que fer molt de turisme. Visita... Turisme segur. Turisme segur. Guardar sí. Sempre les distàncies. Exacte. I les medidas de seguretat, perquè si ara ho cuidem, pronte podrem visitar tots d'esta. Lo dit, et vegem sí. La segona vegada. Rosana, un xicotet descans, dos consells publicitaris i tornem.